Estoy aquí de nuevo. ¿Vale? Bueno, la ponencia esta no sé ni cómo se titula, creo que son los 25 años del Robolot. Sí, sí, algo així. No sé com vulguis. Sí. Farem els 25 anys del Robolot, no? Molt bé. De forma que, bueno, us diré una coseta. Jo i la Cati hem estat treballant molt aquests dies. Ens hem aixecat avui a les 6 del matí, ens vam anar a dormir no sé quina hora i tot això. Hi ha una cosa molt important, que és que l'arròs d'aquí 10 minuts o 20 minutets els posaran a la cassola i ens ho menjarem. Tot això està preparat. El que us volia comentar és que aquí a Robolot hi ha moltíssimes coses que han de confluir per acabar tinguent unes jornades com les d'avui. I el que ha de confluir són tota una sèrie d'activitats que fem. Us feu uns formadors, que us diguem equip del Robolot, i altres formadors que digueu que esteu al Departament d'Ensenyament, i esteu aquí perquè algú ho ha organitzat, tot això. I jo veig que passo per aquí, mira, Toni, que sapigueu una cosa, que tot això funciona gràcies a Cati. Cati està encara, Cati Quintana, que és del membre de Robolot Team, és... Mireu, és la persona que va perseguint a tothom per aconseguir 50.000 euros a l'any per muntar tot això, no per la jornada d'avui, sinó tot el que fem durant l'any que acaba florint, doncs ara al final. I us diré una cosa, jo no sé com s'ho fa, però vull dir que heu vist l'alcalde que ha dit continueu comptant amb nosaltres, deixeu-me fer un agraïment molt gran que me l'he deixat avui, és a l'empresa Tàbil. L'empresa Tàbil, que fa 25 anys li vaig demanar 6.000 euros, em van donar 6.000 euros, i des de llavors, de forma automàtica, m'ingressen 4.500 euros sempre per això, pel Robolot. Vull dir que fa 25 anys. Si fem la suma, fa por perquè si algun dia, Toni, torna'ns els calés. Sí. En definitiva, si tot això és possible és perquè hi ha un equip molt gran i part de l'equip hi ha coses més desagradables o no tan vocacionals com fer comptes, buscar els números, i us demano un altre aplaudiment per la Cati. Va, vinga. Molt bé. Toni, perdona, perquè tenia poques coses a dir, però si les dius totes tu, ja no em quedarà res a mi per dir. Només... És veritat, m'ha dit que parlaria jo només. Vinga. No. Continua. Home, no, acaba. Molt bé. Mireu, us explicaré un secret íntim d'amoríos. Conec a la Cati des que va començar el Robolot. La vaig conèixer al setembre del 2001. I li vaig dir, Cati, t'apuntes al Robolot? Mira, aquí la tenim. Molt bé. I jo us ho dic perquè la gent, i ara poso el vídeo, un moment. Poso so, no sé si hi ha so. Un moment, i el torno a posar. El pots tornar a posar el vídeo? Bueno, deixeu-me... Cati, si el pas passat... Bueno, estic improvisant, si us explicaré coses diverses. Aquest noi que va fer el robot, aquest robot, sabeu quants sensors tenia? Vinga, l'Ariel és el meu company de ponència d'aquesta tarda. És el meu company de ponència i els... Sí? Sí?
té 12 anys, el vaig conèixer l'any passat, mira, una fira faig. Eli, de la vostra fira faig. I és el que us ha dibuixat, digues-li el que els hi has dibuixat, que aquesta ara faré la ponència. La carcassa per guardar tots els components del laboratori STEAM. Bé, tenim una queixa, tenim una incongruència meva de vi, i és que la Montse diu que... No, tranquil·la, Montse, tranquil·la. Va, us explico, però no, home, no. La Montse diu això s'hauria de millorar. Et demano que llavors a l'hora de dinar parlis amb ella i li pregunta tu com podríem millorar la carcassa i què et faria falta? Sí, perquè ell t'ho farà. De fet, una anècdota, la directora de la Fundació d'Estudis Superiors, abans d'ahir, em va trucar i diu, Toni, m'has de fer un favor, necessito un baròmetre. Diu, per què necessites un baròmetre? Diu, sí, per fer una certificació d'una aula del Sigma, el Consorci de Medi Ambient no entén, aquí no entén, no sé què. Diu, mira, passa per Faber i et fem un. Me'n prens el pèl, no et fem un. I va venir ahir i explica. I bueno, em van demanar això i avui m'haurien de donar les peces i en t'hauria de tenir per dilluns. Bueno, que sí, però les peces, vull dir que farà el disseny, ho imprimirà, em va dir, haig de fer el programa? Dic, tu mateix ho saps fer? Diu, què ho faig, en microblog? Estic microblog, joder. Vale, molt bé. Doncs res, el que us explicava, t'ho explico amb tu també des d'aquí, és que en Franco Mino era un alumne meu i ara és el CEO de Sonnen Energy de tota Espanya, va fer una cosa que es diu Spagero i aquest robot tenia 2.048 sensors, perquè algú ha dit, l'Àlex Hinojo, que la necessitat aguditza l'enginy i ara esteu tots acostumats a agafar Legos i tot això, però en el cas d'en Frank va agafar un lector de corrida de barres, el va desmuntar, va mirar el xip, va buscar a l'internet com funcionava, dic, mira, ja tinc 2.048 sensors. I això funciona amb una espècie de lector de codi de barres i en Frank va aprendre moltíssim, de fet té una gran empresa. Bueno, però a part d'en Frank, mira, per aquí veiem persones que van passant, per exemple, un moment, per aquí surt en Joan Prades. En Joan Prades és el profe que jo li vaig dir, Joan, tu, jo faig electrònica, així de teoria els nanos no s'enteren de gaire, tu fas informàtica i diu que aquest programa, per què no fem robots? I ho apliquem a la pràctica. És en Joan Prades, aquest d'aquí. També tenim per aquí, des de la primera edició, amb en Joan Bramont. En Joan Bramont és una persona de la meva edat, de la comarca, que ha muntat diverses companyies de telecomunicacions. Va muntar una que es diu Nexia, li va vendre a Parlem Telecom i llavors va muntar una que es diu Xàrtic, una local, amb fibra de vidre, per tot, li va vendre a Parlem Telecom i ha muntat una altra que es diu Nexia i és el president de la Federació Catalana d'Empreses de no sé què i és un crac, parla molt menys que jo, però el tenim encara ara. No sé si està per aquí, però en Joan Bramont és vicepresident de Roblox, també és algú que coneix moltíssim les comunicacions. Hi ha més gent que havia vist per aquí, com seria en Jaume Riera. En Jaume Riera és un profe que la gent es pensa que és de Barcelona, de Terrassa, no sé què, però en Jaume Riera va començar visquent en una masia per aquí, que a més era hippie, i venia a l'escola, a la rentadora que teníem al taller d'electricitat, a rentar la roba perquè ja no tenia, doncs està aquí també des del primer Robolot. I jo el que us vaig dir, si poséssim els àudios, aquí en algun moment sentiríeu tongo, tongo, tongo. Qui deia tongo, tongo, tongo? Doncs mira, per exemple, el fill de l'alcalde d'Olot, de l'exalcalde d'Olot, d'en Coromina, que
és el CEO d'una empresa que es diu Aditio, me'l vaig trobar al Simo, una gran empresa, i diu, hòstia, què fas aquí? Tinc una empresa que es diu Aditio i tinc tots aquests treballadors, no? Doncs aquest nen estava, el Rebolot, també aquí jugant amb els robots. Qui més deia tongo, tongo, tongo? En Lluís Vall, és un alumne que me l'estimo moltíssim, que li van donar diversos premis i que ja en el 2000, igual que ell, es va fer el seu robot, no? I des de llavors, i una miqueta per acabar la meva part, i la Cati que digui alguna cosa abans de l'arròs, també, doncs dir-vos una coseta molt clara i que vosaltres ho veureu i entendreu el que està passant a dalt i el que va passar ahir i el que passa aquí. Ara no muntem concursos de robots. Hi ha concursos de robots? Sí, a mi no m'agraden. No m'agraden perquè són competició. És a veure qui guanya abans, qui va més ràpid. I això no va d'això, va d'espavilat. Qui fa el robot més espavilat, el robot més lleig de tot, és molt guai si l'has fet tu. I si te l'has comprat i és molt maco, això no serveix per res. La gràcia és que t'ho facis tu. I si ets capaç de fer-t'ho i a més que sigui maco, ja és la rapera. Per tant, fixem-nos, hem passat d'un sistema de competicions on tothom mirava a veure qui era el millor i només hi havia dues pistes, hi havia un nano que posaven el robot allà, se sortia i diu tu ja has acabat, fins l'any que ve. Això no és. En canvi, si heu pujat a dalt, avui el que haureu vist és molts de nanos participant i és el que es tracta de participar i fer moltes coses. Això sumat a que en aquest cas fèiem robòtica perquè és una cosa que jo des de la FP, jo era profe d'FP, vaig descobrir que fer coses pràctiques, què us haig de dir, tenia una altra eficiència o si més no hi ha gent que aprèn d'una altra manera. I tot això s'ha anat modulant i us haig de dir de veritat, no us parlaré bé del Departament d'Educació, ni malament, perquè el Departament d'Educació sou vosaltres també, si esteu aquí, sou gent molt ben parida, perquè esteu aquí i jo sé que això ni us ho paguen ni res, esteu aquí per aprendre, però sí que és veritat que dins del Departament d'Educació hi ha alguns organismes, com seria el CSIRE, que hi ha gent que està pensant què és el que haurien de... Això és molt important, no és el que està de moda, què és el que haurien de... Com ens ho muntem perquè això que no ens acaba d'agradar, què els hi hem d'ensenyar? Doncs bé, ho torno a repetir, és el que us he dit, hem passat d'això, no us passaré una altra vegada el vídeo, el vídeo que us he passat d'ahir, on hi havia nois que feien moltes més coses que un robot. Estaven fent coses amb sensors de temperatura, i això. Per cert, digue'ns, tu t'has muntat un estant a dalt, digue'ns què hi ha a l'estant, per si ho volen anar a veure. A l'estant hi tinc els projectes que he fet al llarg de la meva vida, des dels 7 anys fins als 11 anys. Quins projectes, digues? El primer que vaig fer és un sistema solar, que els planetes giren i era només un motor i una bombeta per al sol. Després vaig fer un esquelet humà, que era un joc interactiu i en una pantalla surten els ossos. Si encertes l'os amb un boli tocant, et diu que està bé. Si el falles, et diu que està malament i tens 5 intents. El següent que vaig fer va ser un braç robòtic, que simula un braç robòtic industrial, però que es pot controlar amb joysticks. I després vaig fer una mà robòtica, que posant manguà aconseguia moure la mà imitant els meus moviments. Després vaig fer també un castell medieval, que la porta del castell pujava i baixava i les torxes s'encenen, juntament amb la llum de la presó. I l'últim projecte que he fet és una aranya robot que camina i gràcies a un sensor d'ultrasons es para quan detecta algun objecte. Molt bé. Bé, us parlaré d'un altre
alumne, l'Esteve Espunya, que és gerent de les empreses Espunyes d'embotits, que el vam tenir en una escola pública, alguna vegada li he fet, i va venir l'altre dia, diu, Tori, aconsegueix-me un no sé què per fer un robot de sumo, que jo vull anar al de sumo, que el meu filiol li havia de regalar una mona i li regalaré un robot perquè aprengui. I en el cas de l'Esteve, cap a l'any 2000 va fer una aranya com la teva i li van donar un premi i va quedar representant d'Espanya a la Unió Europea. Vull dir que... Tu, i quin és el teu proper projecte? Ara el projecte que estic fent és un gos robot. No, un baròmetre. Però en tot cas, deixeu-ho dir, és que el Robolot és això, és l'actitud. L'any passat a Girona portava un robot que te'l compres, val 300 euros, i ell diu, en comptes de fer la ràdio, m'agrada, em faré un. Sí? Vinga, moltes gràcies. Cati? Bueno, ara està tot dit. Llavors no afegirem res més. L'important, ostres, és increïble. Jo quan veig l'Adrià penso, Déu meu, quin futur t'espera i tot el que tens fet. Llavors era molt important escoltar-lo. Llavors crec que em queden 2 minuts i tornaré a dir allò, apel·lar una mica al cor i al component humà. I ahir algú me deia, ostres, el Robolot està molt bé, hi ha unes xerrades estupendes, i també està molt bé el moment del dinar, perquè tots són profes de tecno, tecno i no tecno, però en aquelles converses sempre t'emportes alguna cosa. Llavors, és veritat que des del vostre lloc suposo que us heu emportat moltes coses del dematí i més de la tarda, però és tan important el moment d'aquest moment humà càlid en el que es poden intercanviar idees i fer xarxa entre vosaltres. Llavors, des d'aquest punt de vista, pensem, ostres, el dinar, la fideuà, és fideuà aquest any. Aquesta fideuà no la podem perdre, encara que un dia sigui un pa amb tomata amb un tros de fuet, perquè realment penso que és un dels cors que té Robolot. I simplement volia dir això i recordar que penso que és la manera correcta de fer-ho. Si no, demanem empreses de càtering que ens ho vinguin a fer, perquè trobaria una mica fred fins i tot. Ens agrada anar a buscar la coca nosaltres mateixos, anar a encarregar els entrepans, encara que després quedi una mica natural, sempre he dit així quasi familiar. Penso que tot això té molt més valor i molt més cor i component humà, perquè en realitat no estem fent una jornada de robòtica, sinó estem aquí en persones, i això és importantíssim, i és la clau, perquè la robòtica i la tecnologia en general serà si té aquest component humà. Si la deixem que sigui freda, doncs, poder tenir una altra societat. Llavors hem de cuidar molt aquests detalls. I ja està. Són les 2, ho deixem aquí, crec, són les 2. El dinar el fem a l'escola Morrot, esperem que la pluja ens respecti, almenys fins a la tarda, i crec que més o menys tots hem estat. Si hi ha algú que no hi ha estat mai, és, seguiu a la gent... Perdó? De Google Maps, i és aquí a 5 minuts a peu, això. No, home, però seguiu la gent, els que sí que saben el camí, és 5 minuts a peu. I penso que ja està, a les 4 tornem a estar aquí, i crec que més o menys, doncs deixem-ho aquí. Estoy aquí de nuevo.